Amor, si molsant, daría un rey alma que diría de morir del dragón. El dragón ya no ha salido a los seus habitantes. Pero que diu ben els ulls, si pareu ben bé la sirena, i sabrem què va passar. Si m'han donat cada setmana una persona pel menjar, destruiré tot el poble i me menjaré a tots. Fem un tracte, senyor drac. Si deixeu tranquil la gent del poble, jo us garanteixo que cada dia tindreu aquí. Espavileu, que tinc gana! Comencem aquesta tarda a les 4 en punt. Estesos? Ha, ha, ha. Quina desgràcia, quina desgràcia. L'única manera de controlar aquesta bèstia és donar-li el que demana. Primers ministres, rompeu-vos de cap nostra gent radiosa. Ciutadans i ciutadanes, escolteu-me un moment d'atenció. Si volem que el dret ens deixi tranquils, hem de donar menjar un cop per setmana. Això vol dir que un de nosaltres, vull dir, de vosaltres, serà el menú del dret algun voluntari. Per exemple, tu, Matanet, no fallis que no m'has escoltat. Home, justament avui m'he convidat a sopar. A més, tinc moltes coses per arreglar, que se pot ara el fuster. Ni parlar-ne. Als dràcs no li agrada la gent amb olor a fusta. A més, ja arreglaria les vostres coses. Quan es trenqui alguna cosa, no, que faci el forner. Jo, tot el poble es quedarà sense por i passar-ho molta gana, que vagi un gran llet. No, esteu bojos amb la pudor de por que faig sempre. Encara em rabiaria amb les atrac i seria pitjor que hi vagi la peluquera. Heu perdut el cap, us imagineu el poble sense els meus serveis. Hi vagi el peixater. Jo? Ni parlar-ne. Als dracs no els agrada el peix. S'enfadarà i encara serà pitjor. Qui vagi al carnisser? Jo? No pot ser. Si vaig jo, tot el poble es quedarà sense menjar. Qui vagi la florista? Jo? Les flores he de cuidar cada dia. I si no baixaré gotes es moriran. Qui vagi la mare? Jo? Ni parlar-ne. Jo m'haig de cuidar del meu fillet i donar-li a menjar. Qui vagi el bufó? Jo? Esteu bojos, si vaig jo, si farà el seu rosa i a tota la gent, que vagi la mestra. Però què dieu, gent del poble? Com voleu deixar els nens i nenes sense escola? Qui s'ensenyarà a llegir? Que hi vagi la cuinera. Jo, si parlar-ne, si vaig jo, qui li farà menjar al rei i a la princesa? Qui vagi la nena? Jo no, som el teu. Prou, ho farem a sort. La gallina policana pon un o cada setmana. Jo començo a acordar de qui toqui tocarà. Una, dos, tres, va de pagès. Tres, quatre, cinc, esperem que vinc. Cinc, sis, set, no te demanis que et deix. Set, vuit, nou, quin altre nou? Nou, deu, onze, un cop de cosa. Que no tingui por, és carter a tot el poble. No siguis gavau, el millor que te veu és tu. A lo millor tenim sort i el drac ha buscat a un altre lloc. Senyor drac, aquí té el menú del dia. La princesa rosa, la bibi, ja em presentaré jo. La filla del rei. Soc la princesa Rosa, la filla del rei. Ui, ui, ui.
quina princesa més endarrerida. Faig a menjar ara mateix. La bomba. Dins jo no la princesa. Si ets tan valent. Pots evitar, doncs, que guanya millor. Personas que aspimen. Sí, sí, sí.